No, falten encara mesos, però jo és que, disculpeu, jo ja estic neguitós esperant aquest esdeveniment, l'eclipsi del segle, un eclipsi total de sol el 12 d'agost en el nostre país. No tornarem a tenir una cosa similar fins a l'any 2180, així ja cal que ens preparem i per això he escrit aquest llibre. En aquesta guia trobareu les recomanacions de com gaudir d'aquest fenomen, que és un eclipsi de sol, on l'heu d'anar a veure, quins seran els horaris i també les mesures de precaució que haurem d'emprar per poder-ne gaudir. Així que ja ho sabeu, 12 d'agost, eclipsi total de sol, l'eclipsi del segle, el meu darrer llibre.